amb la plastilina. Va pensar l'any que ve, on farem plastilina, m'agrada molt la plastilina i barrejada. Li agradava i podia fer moltes coses amb ella. Podia fer cargols, podia fer homes de neu, ratolins, carros, camions... I va començar a estirar i a amassar la bola de plastilina. Però la mestra li va dir, espereu un moment, encara no és hora de començar. Ara, el que tindríem que fer és un plat d'aquests fondos. I el nen va pensar que bé, doncs farem un plat, si la mestra diu que faci un plat, faré un plat. Li agradava molt fer plats, i va començar a moldejar-lo, i li va donar moltes formes i moltes mides. I llavors la mestra va dir, però espereu un moment que us ensenyaré com s'ha de fer aquest plat. I els va fer el disseny exacte d'un plat rodó i fon. Ara ja podeu començar. El petit va mirar el plat que havia fet la mestra i després va mirar el plat que ell havia modelat i li agradava més el seu propi plat que no pas aquell plat. Només va modelar una altra vegada la plastilina i va fer un plat fondo tal com li havia indicat aquell.